Moltes vegades a la vida ens trobem amb situacions que ens poden provocar pors, angoixes, ansietats i fins i tot, com no, a l'estrès. Avui aquí, a la Nit dels Savis, parlem de les teràpies neurocientífiques. Potser us sona molt estrany i per això hem convidat una sèrie de professionals perquè ens ho expliquin millor. Com està tot preparat? Comencem! El cervell és un òrgan que pot ser extremadament complex. Controla i coordina les funcions mentals de les emocions, la memòria, l'aprenentatge, l'atenció. En el cervell s'instauren traumes, fòbies, trastorns d'ansietat, estats de tristesa o duels. Els últims avenços en les neurociències aporten nous coneixements i praxis aplicables en el camp de la psicoteràpia que poden ajudar a reduir traumes. Les teràpies neurocientífiques són metodologies de treball que, mitjançant diverses estratègies, poden millorar el benestar mental. I per parlar del tema d'avui ens acompanya l'Oriol Lugo, que és psicòleg, coach, professor de màster de coaching de la Barcelona School Manager, també investigador de la Universitat Ramon Llull i moltes coses més que després ens ho explicarà. L'Anna Ferrer, psicòloga, màster oficial en psicologia de la salut i psicoterapeuta, cofundadora de Owl Institute, que també després ens ho explicaran. I juntament amb l'Oriol també són terapeutes de brainspotting i també terapeutes de tècniques d'integració cerebral i terapeutes en MDR, que després també ens ho explicaran. La Carina Vigna, que és especialista en teràpia sistèmica, també especialista en teràpia transgeneracional i té un màster en programació neurolingüística. Tot això després ens ho esbrinaran, ens ho explicaran més, perquè són paraules molt llargues, però segur que l'explicació serà molt curta perquè ens quedi clar. Avui el públic que ens acompanya del Club Natació Terrassa, gent que es manté molt activa, que a la segona part ens explicaran aviam per què fan aquesta cara tan alegre i segur que en riuran molt a la segona part. Per començar, Oriol, benvingut aquí a la Nit dels Savis a Canal Terrassa. Gràcies. Jo sé que veniu del Maresme. Sí. El Maresme també s'està molt bé, la brisa del mar i tot això, però Terrassa també, eh? Sí, i tant. Benvinguts. Hem vist una petita presentació del que és les teràpies neurocientífiques, però m'agradaria que ens ampliessis una mica més aquesta informació, Oriol. Diríem que amb els últims avenços amb les neurociències, al final el que fem és descobrir més doncs, com funciona el cervell, quins mecanismes s'activen doncs, quan estem somiant, quan estem en situacions doloroses. Llavors, al final, el que fem és que tenim un nou coneixement que potser fa unes dècades doncs, no el teníem tan present i això ens permet aplicar-ho en el camp de la psicoteràpia. Vale. D'aquesta manera, neixen les teràpies neurocientífiques. Teràpies que no són tan parlades, d'aquí també que siguin revolucionàries. Són teràpies que treballen amb un tipus de tècniques i d'instruments que després explicarem. Sí. Quan dius no parlades és això, no? Perquè moltes vegades els psicòlegs és xerrar. Aquí aneu més al gra. Aquí anem més al gra, exacte. Sí. Busquem l'origen on està instaurat la dificultat. Perquè moltes vegades ens venen gent a la consulta i ens pregunten doncs, com puc començar a dormir bé, com puc doncs, superar aquest dol de la pèrdua de la meva parella, com puc potser doncs, treure'm aquest estrès que porto acumulat. Llavors, diguem-ne que això són símptomes, serien com doncs, una part molt superficial, i nosaltres anem més a l'arrel, on està diguem-ne, l'assumpte, on està originat o on està l'origen de tot plegat. Clar. Entenem doncs, que aquestes teràpies aporten una millora a la qualitat de vida de les persones. No? Exacte. Aquí ara ens pots explicar una miqueta quins trastorns vosaltres amb aquestes teràpies podem alleujar o podem millorar? Estan dient una mica les pors, les fòbies, sí. No? Sí, qualsevol fòbia o trauma, que els traumes són pors no? que Clar. Hem generat. Després també està l'insomni, hi ha temes també d'estrès, d'ansietat, general, una mica de tot. Jo una miqueta buscant, l'Oriol, l'Anna o la Carina mateix, què vol dir un trauma T majúscula, T minúscula? Perquè això em queda molt clar, que és majúscula, minúscula. Però què voleu dir amb això? A nosaltres ens agrada utilitzar el terme de la motxilla. Diguem-ne que tots portem una motxilla a sobre, és la motxilla aquesta emocional. Llavors, diguem-ne que hi ha els traumes que són amb T majúscula, que són situacions com d'experiències molt properes a la mort, un accident, una malaltia, una situació que ha estat doncs, que ha posat en risc inclús algun familiar o algú molt pròxim. Llavors serien com les grans pedres que portem tots carregant en aquesta motxilla. Correcte. I les traumes amb T minúscula serien doncs, petites pedretes que poden ser des de discussions amb la parella, des de situacions doncs, de separació de la parella, pèrdues de feina, situacions que han sigut doncs, aparentment no tan fortes com un accident de trànsit que podria ser doncs, gravar de risc mortal,
però que, tot i ser petites, n'hi ha moltes i es van acumulant també en aquesta motxilla. Clar, trauma ve del grec d'un trencament, no? Exacte. Vosaltres una miqueta, després que feu aquest trencament, que veieu on és reconstruir una miqueta, per això està una miqueta millor. Com s'apliquen aquestes teràpies? Parlem una miqueta, com les apliqueu? Ve una persona, suposo, primer assumeix doncs, que té un problema, i llavors vosaltres com ho treballeu? Com aneu al gra? Com aneu aquesta part del cervell? Bé, normalment els pacients que venen a consulta venen per un símptoma en concret, no? Per exemple, en el tema de l'insomni, que no poden dormir. Llavors, bueno, un símptoma està sustentat per una part inconscient, no? Que tenim totes les persones. Totes les persones tenim una part conscient i una part inconscient. La part conscient està en el símptoma i la part inconscient és el que hem de buscar, no? A teràpia, realment, per què aquest insomni, d'on ve. Llavors, l'inconscient està format per l'etapa de la infància, que li diem impronta, que és dels 0 als 7 anys, i després també de l'etapa intrauterina, tot el que les creences, els records, tot el que hagis viscut en aquesta etapa és crucial i és la base de tot el que som ara. El cervell diríem que és una gran biblioteca on es va emmagatzemant tot i després vosaltres la feina és anar a buscar aquest llibre que està fent malbé, aviam com el podem recuperar. Tenim quatre tipus de teràpia, si ens la podeu explicar. Jo prefereixo que digueu vosaltres els noms perquè són una mica complexos i no em voldria equivocar. Repassem una miqueta. Coaching Wingway? Sí. Vale, vaig bé. Molt bé. Qui m'explica el Coaching Wingway? La Karina? Bueno, el coach Wingway nace también un poquito del MDR, ha sido esta técnica creada por Cora y su esposo. Que son MDR, explícanos también qué es el MDR. MDR, bien, es el movimiento rápido ocular, ¿no? Y, rapidis movement, ¿no? Sí, rápidos movimientos, que es un poco impulsar a la fase REM, que es algo que hacemos durante el sueño. Se ha comprobado que mientras dormimos, nuestro cerebro aprovecha y se acomoda todas las vivencias que hemos estado en el día, ¿no? Es como, bueno, toca, ¿no? Las mujeres entendemos que al final del día tenemos que ordenar la casa, dejar todo impecable, bueno, el cerebro se encarga, ¿no? Que va acomodando. Y bueno, suele suceder esto con un movimiento de dedos, se provoca y se lleva a la persona, estando consciente, ¿no? Con un tema determinado que quiera tratar, a que haga este orden. I després tu aquí detectes, amb aquests exercicis, amb aquestes teràpies, possibles desordres que té la persona, no? Exacto, por ahí a veces es una preocupación, a veces en el día acumulamos algo que nos ha molestado y lo vamos acumulando en el tiempo, a veces yo digo, no se necesita a veces grandes traumas, a veces tenemos estas incomodidades del día a día que nos provoca a lo mejor el no dormir, ¿no? Exacto. Entonces a veces con esta técnica que es muy buena porque nos ayuda un poquito a ordenar, a integrarla, sin necesidad de a veces decirla o entrar en un trabajo muy profundo, que a veces nos asusta esto de entrar en un trabajo, no quiero hablar de eso que me duele o que me hace, que me hace daño. Entonces esta es una técnica de... Esta técnica diríamos que es un poco, anem ordenant-se, ¿no? Una ordenança y saber qué ens está pasando aquí, ¿no? Exacto. L'altre, el brainspotting, l'Anna, l'Oriol? Bueno, el brainspotting també ve de la MDR, podríem dir que la MDR és una mica la mare, no?, de totes aquestes teràpies. I el brainspotting, en comptes de treballar amb el moviment ocular, treballa amb un punt en concret de la mirada, perquè diu que aquest punt en la mirada... Això té a veure amb la vareta aquesta que ens has portat? Sí, just. Aviam, la vareta... Abans en dèieu Harry Potter, no sé què, de màgia, però no, és màgic, però bueno, està aprovat sentit. Què és aquesta vareta, aviam? A veure, aquesta vareta serveix per trobar el punt d'accés a l'experiència, no? La seva base científica diu que en el nostre camp visual, nosaltres quan deixem fixada la mirada a un lloc, no és que estiguem mirant aquell punt en concret, sinó que estem accedint a una experiència. Per exemple, en els casos d'accidents de tràfic, hi ha vegades que els dius, bueno, i què va passar, no? Aquella vegada, i t'ho comencen a explicar i deixen com la mirada perduda cap a un punt fix. No és que estigui mirant aquell punt, és que està accedint directament a l'experiència de l'accident de tràfic. I tu has de buscar aquell punt fix i el senyales. Exacte, amb la vareta, sí, i el senyalem. En el cas, anem a posar un exemple perquè ens entenguem, d'acord? Jo estic mirant cap allà, d'acord? I tu amb la vareta em senyales allà. Sí. I llavors què fas? Jo estic mirant allà, d'acord? Assenyala amb la vareta cap allà, aviam. Anem a fer-ho bé, eh? Jo estic mirant cap allà, sí. I a partir d'aquí, tu comences a treballar aquesta teràpia, no? Tu aquí et quedaries fixat la mirada al punt vermell. Ah, correcte. Ah, d'acord, sí. I accedaries directament a l'experiència aquella que estem treballant. I per tant,
a partir d'aquí et podies treure moltes més coses. No? Els bloquejos baixarien, no hi hauria mecanismes de defensa. O sigui, jo tinc un punt fix, un miro, i tu com a professional vas treballant perquè vagi sortint tota aquesta cosa. Sí, el que faig, bueno, els que fem la teràpia Brainspotting, tenim una actitud molt, bueno, sense judici, molt d'acceptació, guiem el pacient a que es dirigeix. Exacte. Guies per arribar on està el problema, detectar-lo i després intentar solucionar. Sí. Ja pots baixar l'antena màgica aquesta, sí. Vale, després tenim el TIC, tècniques d'integració cerebral, que aquí potser l'Oriol ens ho explica. Exacte, diríem que tenim dos hemisferis, l'hemisferi dret i l'hemisferi esquerre, i que cada un treballa doncs, amb una predominància, amb un tipus d'informació o un tipus de contingut més específic. Tot i això, tenim una mena com d'autopista, que és el cos callós, que els comunica, o sigui que no són dos personalitats diferents, sinó que treballen semblantment diferent, però estan connectades. Llavors, què passa? Quan tenim una situació d'estrès, quan tenim un dol, quan tenim doncs, algun tipus de preocupació molt intensa, el que passa és que aquests hemisferis es com desincronitzen, van separats. S'enfaden entre ells. S'enfaden entre ells, podríem dir. Ja no parlen el mateix idioma. Clar. Doncs, el que fem és que a través d'aquestes ulleres intrahemisfèriques, que poden semblar... Posa-te-les. Que poden semblar com si fossin ulleres de sol o d'aquestes de protecció, el que estem fent bàsicament és fer que un ull estigui doncs, amb menys estimulació lumínica i aquest ull està rebent més estimulació lumínica. Parlaríem de que els hemisferis estan connectats amb la part oposada del cos. Què vol dir? Que el meu hemisferi dret està connectat amb la meva part o meitat esquerra. Seria com una diagonal, no? Potser? Exacte. Vale. Llavors, d'alguna forma, ara tinc més llum al meu ull dret. Tu em veus bé, no, Oriol? Jo et veig perfectament. Vale. Llavors, diria que ara tinc el meu hemisferi esquerre més activat. Llavors, això el que permet és que amb un intercanvi o una alternança de les ulleres anem estimulant un hemisferi i un altre. Quan els dos hemisferis tornen a parlar el mateix idioma, d'alguna forma... Quan es tornen a fer amics. Quan es tornen a fer amics, exacte, diguem-ne que les preocupacions baixen, disminueixen. Llavors, una miqueta com una de les metàfores que exposem és com veure una pel·lícula de por, no? Estàs doncs, pensant en una cosa que et genera doncs, fòbia, et fa molta por, i de volta comences a relaxar-te. Els teus hemisferis comencen altre cop a entendre's. Llavors et relaxes, i arriba un punt en què aquella pel·lícula no fa por. Llavors, una miqueta és com que tu has arribat a reprocessar, has arribat doncs, a fer que les emocions es transformin en emocions molt més positives, com de calma o de tranquil·litat. De tranquil·litat. Tenim un vídeo molt maco, explicatiu, us heu explicat molt bé, però a vegades amb dibuixets va millor per entendre-ho. Anem a veure aquest vídeo, aviam com ens ho explica. Existen muchos tipos de terapia dentro del mundo de la psicología, pero hoy queremos hablarles de una en especial. Y aunque en español resulta difícil de pronunciar, todos nos preguntamos, ¿qué es el EMDR? EMDR son las siglas en inglés de una novedosa y potente técnica psicológica que significa desensibilización y reprocesamiento por movimientos oculares. Fue desarrollada en sus inicios por la doctora Francine Shapiro en los Estados Unidos de América a finales de los 80. Las personas que sufren cualquier tipo de los llamados trastornos mentales o simplemente dificultades en su vida, es decir, miedos, fobias, estados depresivos, duelos, etc., se pueden beneficiar de esta técnica, ya sean personas adultas o población infantil. Pero, ¿cómo funciona exactamente? Podemos imaginar el cerebro como un gran ordenador. Desde que nacemos, nuestro cerebro procesa y almacena información minuto a minuto y todo queda grabado en nuestra memoria, seamos conscientes de ello o no. Pongamos por ejemplo que esta niña, Laura, disfruta jugando en la playa y un día una ola le da un gran revolcón en la arena. Esto, por supuesto, le da un gran susto y siente que se podría haber ahogado. Su cerebro almacenará la información de agua igual a peligro. Esta información queda archivada en su ordenador mental, de modo que su cerebro leerá el archivo peligro siempre que se acerque al mar o incluso a una piscina, y lo hará de una forma automática e involuntaria. Con el paso de los años, Laura se habrá olvidado de aquel incidente, pero su cerebro seguirá reaccionando con una respuesta fóbica ante el mar y las piscinas, incluso ante el agua misma. Puede ser que un día Laura decida luchar contra su miedo y acudir a un terapeuta que decida aplicar EMDR con ella y permita que su cerebro de forma natural procese y ajuste aquellas memorias y aprendizajes perturbadores y, por lo tanto, hoy en día puede acercarse al agua y disfrutar del mar, de las playas y de las piscinas. Con EMDR, la sabiduría natural de la mente de Laura sustituirá aquella sensación de peligro cuando la ola la revolcó por otra información más ajustada y liberadora. Estudios neurocientíficos demuestran que la estimulación bilateral activa zonas cerebrales como la amígdala, el hipocampo y las zonas prefrontales de la corteza cerebral. Estas zonas están relacionadas con la memoria y el aprendizaje, las emociones y el procesamiento de la información. Aunque el EMDR parece muy sencilla, ha de ser practicada por profesionales cualificados, como son los profesionales de la psicología o de la medicina. I és molt important, professionals com vosaltres format. Això aquí, en aquest dibuixat,
ha quedat molt clar i molt senzill, però no és tan senzill. No sé, jo faig un curs i de cop i volta em poso a aplicar aquesta tècnica. El que abans heu comentat, que és molt important, dormir bé, descansar bé. Aquest somni reparador, per què és tan important tant descansar bé? Diríem que durant el son passem per diferents fases. Llavors hi ha una d'elles que és la fase REM, la qual és la que movem els ulls de forma molt ràpida i tenim també els somnis més vívids. És quan normalment estem somiant de forma molt intensa. Llavors el que fa el cervell de forma totalment natural és ajudar amb aquest moviment dels ulls a que les tensions del dia, d'altres moments de la setmana o inclús altres episodis de la teva vida perdin intensitat, que es desestressin aquests records. Llavors aquí moltes vegades que tenim malsons i malsons recurrents, a vegades tenim malsons que portem potser tota la vida somiant-los, això bàsicament són intents del cervell per intentar o per provar de treure aquest estrès. Fer un reset, no? Exacte, com fer un reset. Fem un reset, clar. Llavors en el cas que no puguem, perquè clar, vosaltres ho expliqueu tot molt fàcil, però les persones que tenen algun problema diuen, vale, jo no puc fer el REM, aquests ulls no se'm mouen, no descanso prou, cada dia estic cansat, tinc aquests somnis, llavors és quan, ep, vaig cap als professionals per poder tractar aquests problemes, no? Exacte. Són una mica... Aquests problemes, a la nit dels avis ja ho sabem, és un programa dedicat a la gent gran, el que ens esteu comentant, aquestes tècniques, és per totes les edats. Quins problemes, quins trastorns associats a la gent gran podeu millorar vosaltres amb aquestes tècniques, Anna? Sí, perquè tu has treballat amb gent gran també, no? Sí, en una residència. En una residència. Sí. Bueno, l'Oriol també. L'Oriol també. Com podíem millorar? Doncs es millora la qualitat de vida de les persones en general. En la gent gran trobem molts trastorns d'estat d'ànim, seria més la depressió, no? També hi ha força ansietat, l'insomni també, i es treballen en aquests, en aquests trastorns. Llavors també suposo que hi ha molta gent gran que diu, ostres, jo m'estic fent gran, ja em passa la vida, i que ràpida que passa la vida, segur que la segona part ens ho diran, i quins nervis, i tot això es pot alleujar amb les vostres tècniques, no? Sí. Això és important. Ara ens anem al carrer i hem anat a preguntar a la gent, no preguntem les teràpies neurocientífiques perquè es quedarien una mica descol·locats, però sí potser com millorar les fòbies, la por, l'estrès, aviam què diuen. Amb tranquil·litat i ajuda. Ajuda mèdica o ajuda psiquiàtrica. Caminar, fer exercici i, bueno, cuidar-se una mica. Doncs enfrontant-hi a elles, no? Suposo. És que no sé, si tens fòbia a un ascensor, doncs el típic de que caigui o perquè és un espai petit, doncs jo què sé, igual vés a molts ascensors fins que al final ho superis, si no hi ha un altre. Pues no sé, haciéndolo, aquello que da miedo, pues hacerlo, aunque cueste, aunque duela. Anar a la platja, anar al cine, al teatre, a passejar simplement, quantes coses. Pues no sé, vivint amb tranquil·litat, i no vivim amb tranquil·litat, l'única cosa, i més. Llevar una vida más tranquila, más sana, no enfadarse por nada, ¿entiendes? Perquè hi ha persones que s'enfaden per qualsevol cosa. Que hem de portar una vida més tranquil·la. Aneu fent així, eh? Sí, sí. Sí, Karina, una vida més tranquil·la, creus que sí? Sí, por supuesto, nada. Nunca es tarde para hacer algo y mejorar nuestra calidad de vida. Tenemos una vida y hay que disfrutarla y hay que estar bien. Entonces, realmente, si hay, se puede recurrir a estas terapias para estar bien. Y... Clar. I és important el que deia abans d'aquests comentaris, que encara que siguis gran, tens un llarg recorregut. L'envelliment actiu, i també no és allò que dius, ah, és que jo estic molt nerviosa, tinc estrès, però ja tinc una edat. No, també ens hem de cuidar, no, Oriol? Exacte, va per aquí, no? Exacte. Sí, sí. Clar. A més, el que passa és que ens trobem casos de gent que diuen, doncs, què penses tu, diguem-ne, ajudar-me si porto potser 30 anys amb insomni o porto potser des de tota la meva vida que m'he sentit nerviosa, nerviós... Doncs és curiós perquè quan comencem a rascar, quan comencem a anar en aquest procés de trobar els orígens, és curiós perquè arribem a situacions en què han estat la font, on han estat les creadores d'aquest tipus de sintomatologia, i en molt poques sessions podem fer que aquesta persona millori la seva qualitat de vida. Poques sessions, quan parlem, més o menys? Poques sessions, això també ho tindrem una mica al tanto, perquè això no és la ciència exacta. Correcte, sí. Normalment les teràpies neurocientífiques, sobretot el protocol d'EMDR, pacta entre 6 a 12 sessions per tema. Què vol dir això?
que doncs, comencem a treballar en una zona que està en un dol complicat. Mm-hmm. Porta potser més de 2 anys amb la pèrdua del seu marit mm-hmm. o de la seva dona i continua doncs, amb una sintomatologia d'insomni, de dificultats emocionals... Bueno. Aquesta persona, amb el tema aquest concret de l'insomni, potser entre 6 i 12 sessions podríem ja tenir resolt l'assumpte. Ara bé, si comencem a rascar i veiem que a més del dol hi ha una fòbia, hi ha unes pors, hi ha una ansietat, hi ha després una sèrie d'hàbits... S'acumula, no? Clar, tot això s'acumula. Sí. Llavors parlaríem per tema. Cada tema, unes 6-12 sessions. Vale, unes més o menys. Clar, i a més aquestes teràpies estan comprovades científicament. Exacte. No és allò que dius, bueno, estem investigant, que també, que ara ens ho explicareu, sinó que estan comprovades. Sí. Investigació. Jo sé que esteu treballant amb un equip de terapeutes i tot això. En quin punt esteu? Què esteu treballant? Estem sobretot en l'àmbit de la recopilació teòrica, perquè s'ha escrit molt, però diguem-ne que entre elles, entre cada una d'aquestes teràpies, no s'han posat encara d'acord. És una miqueta també com aquests hemisferis. Ells o vosaltres? Bueno, nosaltres sí, nosaltres ens hem posat molt bé d'acord. Però... Aquí tenim un equip, no? Perquè tu també, Anna, tu estàs en el membre del grup de recerca, comunicació, salut Blanquerna, no? Sí. També treballeu el mateix que està comentant Oriol? Bueno, a Blanquerna és salut en general. En general. Sí, però nosaltres sí que treballem el tema de les neurocientífiques, i és el que diu ell. Sí. De moment una revisió teòrica, no?, de totes les teràpies neurocientífiques per posar-les en comú, no? Perquè realment, si les estudies totes, veus que n'hi ha alguna en comú. Clar, hi ha moltes coses. La base, diríem, que està molt connectada, que al final és, doncs, el coneixement del cervell, que cada cop doncs, anem descobrint més, i això doncs, al final el que fa és que hagin sortit diferents teràpies, però que totes elles diuen més o menys el mateix, encara que sigui amb matisos. Les han de posar totes en comú, no? Exacte, hem de fer que aquests, com els dos hemisferis, que tornin a fer-se amics. Que es tornin a fer amics i que portin bon rotllo entre ells. Vale? A la segona part parlarem d'això, però abans d'arribar a aquesta petita pausa, m'agradaria també, Carina, que parléssim del PNL, de la programació neurolingüística, perquè igual que el coach, la programació neurolingüística s'està parlant molt. Explica'ns què és i per què pot servir, Carina. Bueno, la programació neurolingüística realment és com nos hablamos i com nos decimos, ¿no? Hay una frase que dice, no hagas chistes porque tu cerebro no entiende de chistes. Si tú dices que no vas a poder, no vas a poder. Y generalmente no nos damos cuenta en el modo que afecta y cómo hablamos y nos limitamos, ¿no? Y claro, si nosotros ya lo decimos, nuestro cerebro lo tiene claro. Bueno, si tú has dicho que no puedes con esto, es porque no puedes. Y luego vemos que nos vemos trabado día a día. Y tiene mucho que ver con esto de que cómo nos hablamos, qué decimos, cómo nos referimos. Però tot és en nosaltres mateixos, no? O sigui, seria totalmente. Com ens coneixem, què ens passa, què no ens passa, com podem afrontar-ho, com podem treballar-ho, no? Seria, Oriol, una mica per aquí, no? Sí, una miqueta el fet de descobrir que tots i totes tenim molts recursos al nostre interior. Les nostres capacitats de poder desenvolupar. Sí. El que passa és que durant el llarg de la vida hem viscut situacions que han estat com lloses, que han estat com aquestes pedres que portem a sobre. Clar. Llavors no és fàcil a vegades doncs, córrer o tenir més bon pas amb aquesta motxilla que portem. Quan comencem a ser conscients de que tenim una motxilla, de que alguna cosa no va bé, alguna cosa que ens pesa, és el moment clau per dir, vull fer un canvi a la meva vida. Clar. Tu, estem a punt d'anar a pausa, però m'agradaria, tu vas fer un canvi a la teva vida perquè tu també tenies una fòbia, tenies una por als gossos. Exacte. A mi m'ho han dit, Sí. I 5 anyets o alguna cosa, va passar alguna cosa? Sí. I després, quan ho vas més o menys cicatritzar o curar? Quan els teus hemisferis es van posar d'acord? Va ser un cas molt curiós perquè jo no sabia, no recordava, important, no recordava, aquesta experiència dels 5 anys, d'aquí el nostre procés de treball amb les teràpies neurocientífiques, que no ens quedem en el present, anem a l'origen, i a través d'una d'aquestes metodologies, que és el coaching Wing Wave, explorant amb un test, vam arribar doncs, a que tot plegat començava als 5 anys. I justament això quan vas saber? Quan van aplicar aquesta teràpia? Doncs fa relativament potser uns 2-3 anys. Uh-huh. I jo convençut de que era una altra cosa, un altre tipus d'episodi, perquè jo vaig tenir un atac d'un gos, un gos salvatge, i llavors doncs, això va ser molt traumàtic. I em pensava que era realment això del gos. I no, era una situació amb la meva àvia que ella sí que havia patit un atac d'un gos. Ostres, sí que anem més enllà. Sí, però perquè ella m'explicava l'experiència i jo, el ser un nen doncs, de 5 anyets, d'alguna forma no vaig poder separar-me, no vaig poder doncs, processar correctament aquesta experiència. Una cosa va quedar com a trauma i això va anar doncs, fent que jo creixés, però que quedés aquesta experiència. D'aquesta manera, el que ens demostra és que tot el que ens passa, d'alguna manera, aquests símptomes del present, tenen una base en uns quants anys enrere. Ho portes bé, el dels gossos, ja? Porto perfecte. És més, per exemple, fa molt poquet, relativament potser mig any, un conegut portava un pitbull, que és un gos que és d'un
és un estereotip de gos potser més perillós. Doncs vaig poder tocar-lo, vaig poder abraçar-lo, vaig poder estar tranquil·lament amb el gos i inclús em vaig sorprendre gratament de que estava tranquil, que estava serè. Això vol dir que aquestes teràpies funcionen. Exacte. Anem a fer una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Avui estem parlant de les teràpies neurocientífiques. Fins ara. Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans. Per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa, seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Després d'aquesta petita pausa, tornem a estar amb vosaltres un altre cop aquí a la Nit dels Savis. Avui parlem de les teràpies neurocientífiques i ens anem de cara al públic perquè estem a la segona part, que ens acompanyen del Club Natació Terrassa. Montserrat, benvinguda. Gràcies. Primer de tot, quines activitats fas al Club Natació? Bueno, jo n'he fet moltes. Moltes. Sí, segueixo fent encara gimnàsia perquè cada dia fem coses diferents. Cada dia vas? Cada dia. A quines hores? A les 8 del matí comencem. A quina hora t'aixeques? A les 7. A les 7 et prepares, esmorzes i cap allà? No, m'emporto l'esmorzar i després de l'activitat esmorzem. Ah, hosti, tu saps fer molt bé això, eh? Ens anem a prendre un cafè amb llet i xerrem i cap a casa. Ah, molt bé. I explica això, quines activitats fas? Vinga, Montserrat. Mira, he estat 25 anys fent frontó, n'he fet aigua i gim i ara faig gimnàsia. O sigui, tu ja portes els gens, ja ho portes de fa temps, això. Sí, fa 35 anys. 35 anys. I sempre hi he anat, vull dir que sempre. A tu et faran un honor d'allà, faran una medalla o alguna cosa, tants anys? Bueno, els de 25 ja me la van donar. Ah, bueno, sí, per anar sí, a sumar quan bé. Tinguis 50, ja veuràs. Això, aviat, sí, ojalà. Sí, ja veuràs que sí. I passes a la teva companya, aviam? Sí, molt bé. Rafi? Hola. Digue'm, quines activitats fas tu? Pues mira, jo faig les mateixes que la Montse. Sou companyes? Anem totes juntes, esmorzem totes juntes i ens ho passem la mar de bé. Molt bé, també xerreu, eh? També sí, xerreu. Sí, sí. Això és molt important, eh? També, també. Tu, Rafi, fa poquet que t'has jubilat? No, jo fa... El que va de més. El que va de més, misèria i companyia. Sí, estem a 11, no? Sí, pues 11 dies. 11 dies. I com ho portes? Ui, molt bé. Sí? Contenta? Molt. Perquè alguna vegada hem parlat aquí fa pocs programes de la jubilació i ara què? Perquè hi ha gent que s'estressa, es posa nerviós i ara què? Tu portes bé? No, no, no. És una nova etapa de la vida per gaudir, no? Sí. De l'envelliment sí, actiu. Sí, estic molt contenta. Molt contenta. Més de 50 anys treballant. Ara toca passar-ho bé, eh? Clar, i sense parar. Pues no. Ara sempre, no paris, sempre seguidet. Ara no paris al gimnàs. No, ara al gimnàs. Passem micro cap allà, sí. Sisplau. Teu nom? Antonio. Antonio, què fas tu, Antonio? Jo a la lúdica, más que nada. I la lúdica què fas? Pues hago mis estiramientos cada mañana también. A las 7:30 ya estamos allí. Ajá. Almorzamos, tranquilito, echamos la charradita y pa casa. ¿Y cada día, Antonio? Cada día. Y cada día bajo allí a la Rambla, ¿sí? Compro el cupón y para arriba. Bueno, voy a ver a mi suegra también. Ajà. Sí, voy a ver a mi suegra y ya me subo para arriba. O sigui que tens ja tota la rutina feta, no? Sí, sí. Molt bé, em sembla perfecte. Li passes el micro, Rocío. Vale, vale. Tu, del Club Natació Terrassa, explica'ns una miqueta quines activitats estan fent la gent gran al Club Natació. Pues a la part de gimnàs se fan estiraments, hi ha el Club 60, que és per la gent gran, i després a la part aquàtica fan l'aquasalus, fan aquagym, estan totes molt maques i... Sí, sí. Per tant, convidem a tothom que ens vingui a veure. Que vingui a apuntar-se al Club Natació. Sí. A part del que ens estàs comentant, que està molt bé que facin esport, és això de xerrar, de sortir, sí. De la motivació, eh? Sí, sí, sí. Després les veiem allà a la cafeteria. Sí, sí. Molt bé, molt bé. Tu aconselles això, que vinguin al Club Natació, que facin esport, i llavors entre ells xerren, comenten, esmorzen... Sí, sí, s'ho passen bé. Ho passen bé, molt bé. Els convidem que vagin al Club Natació. Mentrestant, passem el micro cap a aquesta senyora, també, cap aquí darrere. Aviam, aquí... Senyora... Em toca a mi? Sí, li toca, sí. Ha comprat un número i li ha tocat, ves per on. Sí. Vostè també em deia que tenia problemes d'insomni. Sí, problemes d'insomni... Amnees. Sí, amnees. Bueno, no té cap importància, això.
El que té importància és cada dia aixecar-se. Cada dia i anar a gimnàstica i passar-ho bé. A quina hora s'aixeca? Jo, quan vaig a gimnàstica, m'aixeco sempre a les 8, perquè tinc la gimnàstica a les 12 i mitja. Tenim, no? Ah, ja va més tard, eh? Sí, Les 11 i mitja. 11 i mitja, molt bé. Bueno, què fas? Jo faig de tot. De la gimnàstica, el que convingui. Passa una mica més al micro, així se'n sentit. Sí, bueno, una mica més. Sí. Sí. Què fas de tot? De tot, el que ens fan fer, no. El que ens manen, fem. Aquagym? No, la vaig deixar. No la vaig deixar, no, només faig la gimnàstica i prou. Vale. Que m'agrada moltíssim, molt. I de gimnasta, el que et diuen allà, la gimnàstica? M'ho passo molt bé amb les amigues i amb tot. Fem alguna diablura, però ui, bueno, ui, no passa res. Ara m'ho has de dir. Què és una diablura? Què és una diablura, aviam? No digo nada, perquè no ho sé. No, doncs pues passa cap allà, que se tiene que saber. Digue-li que em fas. A veure, el seu nom. El seu nom, quin és el seu nom? Carme. Carme. Doncs pues mira, quan ens dutxem, doncs... Pues costa més el micro, que s'ha de sentir això. L'última dutxa me la faig freda i l'esquitxo i em diu de tot. Et diu de tot? Home! Un estallà sobrejant la freda i de cop i volta, pam! Bueno, però no sabeu que aquest canvi de temperatura és de calent a fred va molt bé per la circulació? Però jo li faig per la salut. Sempre infraganti. Ah, infraganti. Home, només voldries que t'avisés. Ara et mullo. No, home, no. Espera no. Que vinc. Ja, llavors... Ja espera que vinc. Però la gràcia és que no t'ho esperis. Però... I per què no li fas tu després? Perquè som massa bona persona. Ah, ella és mala persona. Ai. Sí, ella bueno, és una tremenda, jo no. Bueno, Carmen la... La canya amb el que feixen mas. Clar, Carmen la tremenda, ja ho tenim. Perfecte. Molt bé, gràcies. Qualsevol dubte, ho comentem. Gràcies. Moltes gràcies. Bueno, seguim aquí perquè el mateix que cadascú organitza les seves emocions, cadascú té una manera de ser, suposo que les persones també a l'hora d'afrontar aquests problemes, perquè igual algun... té un problema i diu, mira, no passa res, tu ja ho solucionaré i tal. I en canvi altres, com diem, es fan una muntanya, no, Oriol? Uh-huh. Això depèn dels hemisferis. Sí, diríem que quan vivim un trauma, que pot ser des d'un accident o alguna cosa que sigui molt greu, fins a coses que són doncs, més senzilles, pot ser que tinguem un hemisferi que estigui més activat. Pot ser que si tenim l'hemisferi dret més activat, doncs podem entrar en plors, podem entrar doncs, a connectar molt amb l'emoció, inclús a desbordar-nos emocionalment. Però també hi ha persones que amb aquest trencament d'aquest succés, perquè ha sigut molt dolorós, estigui més connectat al seu hemisferi esquerre. Vale. Llavors són les persones que potser inclús davant d'un dol, després de la pèrdua d'algun familiar, diuen, bueno, no passa res, són coses que passen, i estan freds, estan rígids. I dius, ostres, és normal això? Algú hi ha aquí. D'alguna forma estan com descompensats. I pot ser que hi hagi persones que davant d'una situació que aparentment doncs, sigui molt senzilla, una vall de discussió doncs, amb algun amic, amb algun conegut, de cop i volta doncs, em fan una muntanya. Però això no és per la situació, és per tot el que porten a la motxilla. A la motxilla, clar. També és important parlar de la plasticitat cerebral. Vale? Ja fa temps que s'està treballant tot això, però hi ha una sèrie de treballs fets molt importants referent a això. Explica'ns una mica, Anna, què és la plasticitat, en què consisteix, tot a veure amb el cervell, evidentment. Sí, bueno, primer deixar clar que les neurones, o sigui, sempre tenim estem formant. Tenim unes 80.000, no, em sembla? Sí, però sempre estem formant neurones. Sempre. Encara que siguem grans, en aquest cas, sempre estem formant neurones. No hi ha un moment que s'acaba, bueno, sí. Clar, mort, que s'acaba quan plaguem, clar. Exacte, clar. Quan plaguem. Però abans es deia que no, quan ets gran ja cada vegada menys. Eh? Doncs no, ara o sigui els que, estudis... Que aneu a clonatació perquè tindreu cada vegada més neurones sí. I estareu més contents. Eh? Sí, sí. Sí. I el cervell és molt plàstic, és molt moldejable. I moldejable com si fos una pastelina, una miqueta. Sí, diríem que realment la capacitat del cervell de poder adaptar-se a situacions és increïble. Gent que ha patit doncs, accidents, gent que ha patit doncs, ictus, doncs, que arriba a recuperar les funcions, inclús arriba doncs, a gairebé al grau de normalitat que tenia inicialment. Llavors parlaríem realment de la capacitat regeneradora o capacitat autosanadora del cervell. Clar. En diferents àmbits. En diferents àmbits en el sentit de que és capaç de tornar a fer noves connexions. Quan tenim una part del cervell danyada, doncs busca la manera perquè hi hagi noves connexions. I, per exemple, també amb el tema de les neurones, com bé deia l'Anna, hi ha àrees concretes del cervell, com per exemple l'hipocamp, que és la part de la memòria, que continuem també generant neurones. També s'ha estudiat el bulb raquidi, és a dir, hi ha diferents parts i cada cop més està demostrant de que el nostre cervell continua creixent, continua desenvolupant-se. Això és molt positiu. I tant. Però cal investigació, no? Cal investigació. Vosaltres creieu... El cervell és un gran desconegut, però és desconegut perquè l'hem treballat prou, poc, perquè falta molt,
perquè falta invertir més diners? Què en penseu? Vosaltres que esteu al rovell de l'ou de tot això. Carina. Bueno, yo creo que en realidad se trata de darle importancia, de la real importancia que tiene. Creo que lo subestimamos, ¿no? Creemos que nos creemos un poquito como Dios y que todo lo viene externo a nosotros y realmente el cerebro es muy sabio como nuestro cuerpo y creo que estamos totalmente desconectados. Y realmente creo que se trata de tomar conciencia de lo importante que es. ¿No? Si nos ponemos, no solo el cerebro se va regenerando, nos damos cuenta que si nos hacemos un corte, después la piel vuelve a nacer. No, o sea, es confiar en esa sabiduría y realmente tomar conciencia de nuestro... Clar, tu el que dius consciència, molta gent com vosaltres, investigadors, o que es dediqueu al món de la salut, teniu consciència, però a vegades polítics, governants, no tenen la consciència que fa falta més diners per investigar, per tenir més resultat que seria aquesta qualitat de vida, no, Oriol? Exacte. Abans parlàvem, diguem-ne, doncs, del descobriment de la dècada, ara comencem a parlar ja del descobriment de l'any, o sigui, estem millorant molt, estem fent també grans passos i grans progressos, però encara falta. Una de les revolucions a nivell de neurociències va ser totes les tècniques de neuroimatge. En el passat, per poder saber com funcionava el cervell, doncs, exploraven gent que tenia lesions, és a dir, algú que tenia doncs, una lesió en una part concreta del cervell, llavors podien veure que deien, ostres, mira, no pot moure aquesta mà o li passa això, i anaven com si fos un trencaclosques, anaven lligant aquí peces, però és que ara no fa falta tot això. Ara podem començar a treballar amb les imatges en viu del que està passant al cervell durant... Explica'ns, perquè es fan fotos en viu mentre s'esteu operant en un quiròfan, amb el cap obert, i allà el cirurgià, bueno, anar provant, no? Bueno, es pot veure què és el que està passant en la pròpia operació, tenim també doncs, tècniques com la ressonància magnètica funcional, en la qual doncs, podem veure inclús com va la sang fluint per al cervell, quines àrees s'estan activant, i a la vegada ens pot permetre doncs, que la persona estigui fent activitats doncs, de proves de memòria, de llenguatge, d'estímuls... De tocar el saxofon... Tocar el saxofon, també. Explica't el cas d'aquest músic, que mentre l'operaven, amb el cap obert, el cirurgià treballant i tocava el saxo. Sí, li van demanar que toqués una cançó, i llavors el cirurgià anava operant i veien que si tocava allà on no tenia que tocar, el saxofonista doncs, no tocava bé la cançó que havia decidit. Llavors ja sabien més o menys si anaven bé o no l'operació. Clar, però és el que estem dient, que és un òrgan que s'ha de treballar molt, que hi ha molta informació, falta investigació. Creu que estem en una bona època ara que s'estan descobrint coses? Hem descobert coses últimament, Oriol? Estem parlant, diguem-ne, de l'època daurada de les neurociències. Aquest segle, tal com està començant, doncs, té molt bona pinta. Estem començant molt bé a l'hora dels descobriments. Per exemple, una part dels descobriments nous és com es formen els traumes. Podem saber també en quines àrees del cervell es queden aquesta informació, aquests records, sabem també què passa... On van? Doncs una part molt important és l'hipocamp, que és la memòria, però que està connectada també amb l'amígdala, que és la part del sistema límbic que s'encarrega de les emocions, és una mica com una gestió, és la nostra gestió emocional. I hem estudiat i estem veient que quan una persona està molt estressada o quan ha tingut successos molt dolorosos, ens trobem normalment una amígdala que està molt activada, que està com llançant moltes senyals, i un hipocamp que està molt encongit, molt reduït. D'aquí moltes vegades, quan estem amb molt d'estrès, se'ns n'obliden les coses. Això hi ha una correlació, que és perquè està afectant el nostre hipocamp. Jo crec que a la nostra societat ens deixem moltes coses perquè anem molt estressats. Una societat molt estressada. Dintre d'aquestes teràpies podem treballar l'estrès, no? Anna, com ho podíem treballar l'estrès? Perquè sí que és un programa dedicat a la gent gran que també tenen estrès, perquè a mi ja m'ha donat estrès. A les 7 del matí, 8, al gimnàs, esmorzar, xerrar... Vaig a veure, o sigui, és una vida amb un envelliment actiu estressant, no? Podem treballar a nivell d'aquestes teràpies, millorar que baixi el nivell d'estrès? Sí, de fet aquestes teràpies estan dissenyades, com si diguéssim, per això, no? Per traumes i l'estrès. O sigui, un trauma no deixa de ser una situació molt estressant. Llavors, aquestes teràpies estan dissenyades per reduir l'estrès. Com ho fem? En el cas que fes un estrès, que ve un pacient, no? Diu... I detectes, està estressat. Primer, jo suposo que el pacient ha d'assumir que té un problema. Sí, sí. Perquè potser diu, no, jo estic bé, i llavors que està estressat, no? Primer hem d'assumir que tenim un problema. Anem al professional, detectes que té un problema d'estrès. Com ho treballem, això, Oriol? Doncs exploraríem una miqueta més, que ens expliqués amb detalls, per veure què és el que li està estressant, què és el que li està preocupant. Pot ser que siguin coses de la feina, pot ser que siguin coses de parella, pot ser que siguin coses de les amistats, del que sigui. Llavors, a partir d'aquí, podríem començar a preguntar-li a la persona quin és el record més antic que ell o ella té en memòria d'estrès.
Llavors, a vegades hi ha gent que comença doncs, a abocar records de la infància o sí, records de fa... Sí. Hi ha gent que sí, hi ha gent que diu, diu, ostres, per exemple, doncs, per exemple, el meu pare també s'estressava molt, la meva mare també s'estressava molt. I llavors comença a lligar. I l'estressaven a ell, clar. Exacte. I aquí comencem ja a lligar caps, perquè en realitat el que li està estressant o el que li està generant aquest tipus d'estrès en el present, a menys que sigui algo molt puntual, no vindria a consulta, és algo que és intens, és algo que li està pertorbant. Llavors aquí connectem amb situacions del passat. Utilitzem diverses tècniques. Per exemple, utilitzem una que és el floatback, que és com el flotar cap enrere. Llavors, bàsicament, és com un estat de relaxació molt profund en el qual se li demana a la persona que connecti amb les sensacions. Què sents quan estàs estressat? Ostres, doncs que em falta la respiració, que noto aquí com tensió a la panxa. El cos és, com deia la Karina, el cos és savi, el cos ens parla. I li demanem que vagi enrere, en el passat, buscant les mateixes sensacions físiques. I és al·lucinant perquè hi ha gent que connecta amb experiències de la infància, com per exemple, en el meu cas, l'experiència dels 5 anys. Això és una fórmula per poder arribar en els orígens. Però després hi ha una altra, que és a través d'un test de la kinesiologia, que és bàsicament les respostes del cos, que es fa amb el dit índex i amb el dit polze, que és el test bidigital o test d'O-ring. Anem si pot girar una mica la mà i ho veurem millor. Sí, ara, per als nostres espectadors... Això sembla una mica ok, no? Sí, com l'ok. Okay. Per als nostres espectadors no? És juntant el dit índex i el dit polze, fent un cercle el més rodó possible, sense tocar les ungles. I aquest test el que ens permet és poder detectar petites respostes de l'estrès, petites respostes inconscients a l'estrès. El que faríem, bàsicament, és el terapeuta... Posa la mà amunt, tal com la tenies, sí. Perfecte. El terapeuta el que faria és... li diria una afirmació i a continuació, doncs, es tiraria. Faria una mena com de tiratge per veure si s'obre o no s'obre. Si s'obre vol dir que hi ha estrès. Si queda tancat... Un exemple, anem a més exemple. Anna, sí. Mira, tu posa un exemple, tu posa la mà, Oriol. Posa la mà amunt, com la tenies abans, que anava sí. Molt bé. Perfecte. Vale, i ara tenim aquí. Vale? Qui diu la pregunta? Bueno, és una afirmació. És una afirmació. Vale, sí, per exemple, em dic Oriol Lugo. Em dic Oriol Lugo. Fort. Està fort. Em dic Oriol Lugo. Sí? I ara, per exemple, em dic Joan Pere. Aquí, en principi... Ets actor? Joan Pere és un actor, sí. Sí. Mira, em dic Joan Pere. Aquí en principi s'obriria. Ara estem fent una demostració. Però aquí podria ser... Però el que veiem, per exemple, són petites respostes a l'estrès. Un clàssic també és preguntar-li per noms de persones que ens han generat preocupacions. Si li dius segurament el nom d'algun conegut que sempre que te'l creues, doncs ja mala maró... Exparella. Exparella també, exparella... L'examo, l'exjefe. L'exjefe també, això s'acostuma a obrir. I s'obre. I per què s'obre o per què no s'obre? Quina és la raó del per què ser? Diríem que a la mà tenim moltes terminacions, tant a nivell doncs, sí. Nerviós com a nivell doncs, sensitiu. Llavors, el que estem medint són les petites, les microrespostes inconscients d'estrès. És una miqueta com de veure que en el nostre cervell, encara que no hi pensem de forma conscient, però inconscientment allò sí que ens va fer mal o ens va fer sentir doncs, amb tensió, amb nervis, amb pertorbació. I al final el cos doncs, acaba responent el que li diu a l'inconscient, el que està sentint en la part més profunda. Clar. Parlant de sentir, em va molt bé que em diguis això, perquè la Karina ens pot explicar el tema de la musicoteràpia. Nosaltres en un programa vam estar parlant els efectes que té. Té molts efectes beneficiosos i sobretot per la gent gran. Tu això has practicat, ho has provat, Karina? Sí, lo he probado y he dado mucho resultado, porque especialmente, bueno, he llegado a mi camino terapéutico y he puesto muchísima resistencia, ¿no? Justamente a la apertura. Sí. Y bueno, me ha dado que al final con la música uno puede relajarse y abrirse, ¿no? A trabajar. Es algo muy curioso porque entre la música, que es muy sutil sí. Y ya permite una relajación, luego con el test ha sido muy curioso porque cuando a mí me lo hicieron yo he trabajado, no voy a trabajar algo profundo. Mi preocupación es, miro demasiadas horas de televisión, ¿no? Sí. Y claro, detrás de eso realmente había mucha tristeza, mucha soledad y muchos sentimientos, ¿no? Y claro, cuando fueron a hacer el test hubo un momento que mi cuerpo dijo no. No quiero entrar ahí porque no estaba preparada sí. Realmente. Entonces esto es fantástico que uno lo pueda trabajar sutil porque noto que a veces es uno pone resistencia, ¿no? Claro. Todo el mundo queremos ir de lleno a nuestros traumas. A veces necesitamos más tiempo para ir trabajando. Tens aquestes tenelles que esteu dient. I el que et deia, això de la musicoteràpia, tu també has treballat. La música és un fil conductor que et pot portar a relaxar-te, a trobar-te. Muy importante, porque aparte trabaja más con nuestra parte derecha. Si la idea es que se nivelen los dos sí. Hemisferios, sí. Claro, el izquierdo es tan lógico que nos mantiene tan cerrado o querer entender o no abrirnos, no
llegar, conectar con las emociones, sí. La música permite que se estimule más el lado derecho. Entonces, uh-huh. Claro, ahí permite que podamos un poquito sentir, dejarnos, permitirnos que esto tiene claro. Que salir y expresarnos. Tiene que fluir, porque claro. Es más de las emociones, ¿no? Exacto, ya sé que al final sí que se nivele, ¿no? Uh-huh. Soltar esa parte tan cerrada del cerebro izquierdo y dejar que la parte... Clar, hem de fer que els hemisferis siguin amics, sí. Que estem dient tota l'estona. El que és important, estem parlant dels traumes, estem parlant de les teràpies dirigides a unes persones concretes, però també l'entorn familiar, no? Perquè l'entorn és molt important. Abans deies que aquesta persona podia tindre una situació estressant dels seus pares, tu, de la teva àvia, no? Exacte. De tot això. Sí, sí. Llavors, també potser hem de treballar amb l'entorn familiar i descobrir què està passant aquí, Oriol? Exacte, diríem que les emocions són contagioses. A vegades podem estar doncs, molt tranquils, molt relaxats, relaxades, però, ostres, mira, tenim algun familiar, algun conegut que sempre ens genera una mica de tensió. Doncs podem treballar també per què tenim aquesta tensió amb aquest familiar, amb aquest conegut, amb aquesta persona, amb aquest amic, i això ho podem trobar també amb aquest tipus de mecanismes i podem veure a vegades que estem doncs, projectant, estem doncs, reflectint coses d'altres persones. Això també passa, a vegades hi ha alguna persona que ens ha fet mal en el passat i d'alguna manera doncs, això ho estem llançant a una altra persona. Clar. I potser aquella persona no ens ha fet res, o és un amic o és algun conegut i mira, i sentim com si fos aquella exparella o... Clar. I després paguen els plats trencats qui no li toca, no? Exacte. Llavors, si venen les teràpies i millora tot això, millora tot l'entorn familiar, també. Exacte. Clar, aquí és important. Per millorar l'entorn familiar, també, aquí nosaltres sempre en el programa tenim un espai que es diu Recomana. Anem aviam aquesta setmana cap on anem. Doncs aquesta setmana ens anem al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Vale, diverses coses, per exemple, els 150 elements del patrimoni industrial català els tenim allà. Un recorregut interactiu per descobrir què és l'electricitat, com es transporta, com es gestiona, i a més, una nova inauguració vale, a l'espai d'Arts. El 17 de març s'inaugura a partir de les 8 del vespre, amb aquesta inauguració per descobrir, bueno, explorar una miqueta els vincles entre multidisciplinar, les ciències, la tecnologia, les arts, perquè moltes vegades tot això ve lligat i no ho sabem. Ja ho sabeu, aquí al Museu de la Ciència i la Tècnica de Terrassa descobreu moltes exposicions i, a més, un món bueno, fantàstic aquí al costat de casa nostra. Doncs com ho sabeu, sempre l'any dels savis, l'envelliment actiu, està actiu, i avui estem parlant d'aquestes teràpies que van molt bé. Parlant de teràpies i d'investigació, Einstein deia que en els moments més difícils, en els moments més complexes, en les adversitats, estan les oportunitats, no? Clar, vosaltres com a psicòlegs us ve la gent que està en un moment baix, en un moment advers, i aquí hem de buscar aquestes oportunitats, no? Creieu això, la frase aquesta? I tant. Anna, què en penses? Sí, bueno, sempre busquem el recurs. No, el recurs d'aquella persona, que és el que millor se li dona, i donar-li la volta una mica també al problema no, que clar. Té, que és el que deies, no? Tots els problemes sempre es treu un aprenentatge. Clar, aquí també, i ara dono la paraula, molta gent que ens està escoltant diu, hosti, que fàcil ho estan posant. Aquí obrim els dits, ens posem les ulleres i amb una vareta ens poden solucionar el problema. Però per això no ens professionals, per poder-nos dirigir, per poder tenir aquesta tranquil·litat. Tu també creus, Oriol, que davant les adversitats estan les grans oportunitats. Exacte, al final són formes de créixer. També a nivell científic s'està investigant el que és el creixement posttraumàtic. És a dir, que un trauma que ha estat ben resolt, és a dir, una dificultat, un dol, una situació d'estrès que s'ha resolt doncs, correctament, que ha arribat a reprocessar-se, això genera que en el cervell hi hagi noves connexions i que aquestes noves connexions a nivell doncs, sinàptiques permetin que hi hagi nous aprenentatges, com bé deia l'Anna, hi hagi també nous recursos que pensàvem que potser no teníem. Per exemple, la gent que ha pogut superar doncs, una situació doncs, que li ha fet por, quan supera la fòbia, se sent més valent o més valenta. Clar. Aquest nou recurs s'ha despertat en el seu interior, que potser estava com bloquejat per aquella por, per aquella fòbia, i quan desbloquegem aquesta llosa, aquesta fòbia, apareix la valentia, per posar algun exemple. I així tindríem molts altres recursos que tots i totes tenim al nostre interior. Bàsicament és treure
totes aquestes pedres que portem a la motxilla, i quan traiem les pedres ens sentim de meravella, ens sentim alliberats. Clar, parlant de pedres, mira, justament em va perfecte que em diguis això, perquè no sé si vosaltres coneixeu o sentit a parlar de la soledat no volguda. Tothom sempre volem estar en moments sols, però la no volguda és molt dura. La setmana que ve parlarem de Sempre Acompanyats. És un projecte de la ciutat de Terrassa, l'Ajuntament de Terrassa, amb Creu Roja, l'obra social de la Caixa, que ja s'està treballant aquí a la ciutat. Els tindrem aquí els professionals, i bàsicament és un projecte de ciutat, és un projecte de barri, per detectar persones que viuen soles, persones que doncs, poden patir una pobresa energètica, una soledat no volguda o algun trastorn. I aquí hem de derivar els professionals perquè els puguin tractar el millor possible. Fins aquí la nit dels savis. Ens trobem a les xarxes socials i, com no, tots els divendres a les 9 del vespre. Cuida el teu cervell, que el teu cervell tindrà cura de tu.